la Copa! Amics del Vulcano i del carrer Calàbria, poden passar coses en el futur, però això ja ho hem fet. No ho oblideu. L'entrega de la Copa somiada, Copa, Lliga i Champions. Bueno, doncs aquest serà el darrer vídeo. Tornem després d'un dia molt dur, és tardíssim. Ha sigut un dia excitant i quin millor premi que la tercera Copa d'Europa. Fins una altra. I gràcies a tots. Adéu.